nostra proposta de negoci s'emmarca en un projecte social que tira endavant una entitat que es diu ACID, que treballa, com us he dit, amb un col·lectiu molt específic, que són les persones amb intel·ligència límit. El seu coeficient intel·lectual està just per sota la normalitat. Això fa que a l'hora de poder desenvolupar-se i de poder tenir capacitats adaptatives, com pot ser el relacionar-se, el comunicar-se, el guanyar autonomia, això implica que tenen moltes mancances en aquest àmbit, però que amb suports puntuals o constants permet que aquestes persones es puguin integrar d'una forma social i laboral. El nostre projecte consisteix en l'elaboració de paper reciclat mitjançant un procés totalment artesanal. Recollim el paper d'escoles, d'empreses, de la nostra mateixa entitat. És paper d'oficina de rebuig, a partir del qual els nostres usuaris fan una selecció i una transformació. L'impacte mediambiental considerem que és molt important i al mateix temps, com dèiem, que és un col·lectiu que és invisible, que passa desapercebut. Això ens permet també fer-lo visible, fer-lo realment ressorgir com persones que poden ser productives i que poden aportar molt a aquesta societat i crear, com diem, que és l'objectiu final d'aquest projecte, l'ocupabilitat d'aquestes persones amb un treball digne i ben remunerat.